Hola a tothom, el meu nom és Antonio Loriguillo López i sóc docent en el Departament de Ciències de la Comunicació de la Universitat Jaume I. En aquesta quarta sessió anem a desenvolupar la bíblia narrativa que qualsevol projecte audiovisual necessita. La bíblia narrativa és un document de treball que compila i estructura tota la informació de la història, des de l'storyline fins als personatges, la seva biografia o l'estructura de la pròpia història. La seva funció és importantíssima dins d'un projecte audiovisual, ja que ordena i conté la informació necessària perquè tot l'equip multidisciplinari involucrat en la producció puga comptar en tot moment amb aquest suport i treballar de manera coordinada. Cada bíblia serà única, ja que depèn de les característiques de cada projecte. En els manuals de dramatúrgia més citats, diferents gurús de l'escriptura de guió defensen la vigència de l'estructura dramàtica en tres actes. Si l'estructura dramàtica és una disposició lineal d'incidents, episodis o esdeveniments relacionats entre si que condueixen a una resolució dramàtica, per a aquests manuals i per a la narrativa convencional, aquesta estructura es divideix en tres parts. Per la seva banda, els actes es divideixen en diferents seqüències, agrupacions d'escenes amb un significat autònom. Per la seva banda, les escenes són meres unitats d'espai i temps, que, per la seva banda, estan compostes per la mínima unitat dramàtica, l'acció. Com deia Aristòtil, sense conflicte no hi ha acció, sense acció no hi ha personatge i sense personatge no hi ha història. Els manuals de guió defensen que tota història tracta sobre alguna cosa, aquest tema introduït en sessions anteriors. Aquest tema és principal perquè a través d'ell gira tot i obliga, a l'hora d'escriure, a rebutjar tot allò que no l'alimente o ajude a desenvolupar-lo. La trama exemplifica el tema a través del conflicte. Perquè encaixen tema i conflicte, són necessaris diversos ítems. L'existència d'un personatge principal, la creació d'una situació difícil, la fixació d'un objectiu per al nostre personatge, la introducció d'algú o alguna cosa com a antagonista i l'existència d'un perill terrible i amenaçador. A més d'un esquema visual de l'estructura dramàtica del teu projecte, la tasca d'aquesta unitat inclou també una breu fitxa per cada un dels personatges del projecte. Per aquesta fitxa es proposen els següents punts a desenvolupar en el lliurament. En primer lloc, el nom, que pot ser un nom simbòlic, que signifique el que representa el personatge. Amb rol actancial volem referir-nos a quin rol ocupa el personatge, si és l'heroi o heroïna, el vilà, l'objecte de la missió, company de l'heroi, l'iniciador. A continuació parlem de la rellevància del personatge en la història. És el protagonista, l'antagonista, és un personatge secundari, etc. En quart lloc parlarem de la motivació del personatge. Qual és el seu objectiu dins del relat? En quin lloc parlarem de les característiques físiques del personatge, sempre motivades i que deuen incloure una descripció física i sempre és útil incloure així un esbós gràfic o una imatge de referència per al personatge, un actor o actriu que ja existisca, com a referent visual per als departaments d'art de les produccions audiovisuals. A la biografia inclourem tot el que li ha ocorregut en el passat i que ha, d'alguna manera, establit la seva personalitat. Es tracta d'una biografia que té que també justificar per què i com és el personatge en el moment de començar la seva aventura, i també es pot incloure informació sobre la seva educació, la seva classe socioeconòmica i la relació que té amb la resta dels personatges que l'envolten. Si un personatge pertany a un grup determinat, es descriurà la posició que ocupa dins d'aquest grup i què representa per a aquests personatges del seu grup que estan al seu voltant.
Amb el personatge ara volem enfatitzar un xicotet apartat dedicat al caràcter del personatge sobre la base de la seva biografia. Aquest punt inclou la seva conducta, seues passions, seues pors, seues preguntes vitals, és a dir, tot allò que farà únic a aquest personatge respecte al context en el qual es situa. Finalment parlarem de la progressió del personatge, el seu art de transformació, que abarca des de la personalitat, incloent ítems com la seva desenvolupament professional, desenvolupament social o desenvolupament intern, i les seues funcions, eines, poders o habilitats. Una vegada tingues la bíblia narrativa esbossada, s'acosta el moment de preparar el primer document de venda del teu projecte audiovisual.